L'Hotel de Cal Sastre ha estat el precursor d'una iniciativa per estimular la promoció del turisme de senderisme i cicloturisme a la Garrotxa. Jesús Pont ens explica d'on va sorgir la idea. La iniciativa ve de que jo estic formant part des del propi hotel d'una petita xarxa d'hotels, no? Blaubert Hotels, dintre Costa Brava Blaubert Hotels, i se'ns va ocórrer que crevíem que per la zona, Garrotxa, Ripollès, que són hotels més d'interior, més de muntanya, que trobar clients una mica potencials tot l'any, no? I se'ns va ocórrer la idea de dir, escolta, creiem que el senderisme i el cicloturisme pensem fermament que són dos grans eines de promoció i dos grans possibles clients que podem trobar. Aleshores vam intentar parlar amb el Patronat de Turisme de Girona Costa Brava, que va arribar a un acord de col·laboració, que ens va col·laborar molt i ens va ajudar amb la promoció, i vam dir què podem fer. Podem anar a trobar o a mirar o a veure, no copiar, però a veure quina iniciativa, com ho fan els millors, no? El passat mes de maig, 16 representants gironins van participar en un viatge al Tirol, on l'objectiu principal va ser conèixer destinacions similars al Pirineu i veure com es promocionen. Hem estat 3 dies al Tirol, anant en bicicleta, caminant, visitant hotels, també sabent el client quan viatja què necessita, és a dir, també hem de ser conscients de que potser els hotels els tenim o no els tenim preparats per aquest tipus de client, els hem de preparar. Però no només els hotels, sinó també els camins, i va pensar que calia emprendre accions per a aquesta part. Ostres, això seria molt interessant, ho exposo a la part privada, que en aquest sentit he d'agrair l'esforç, la predisposició tant de la part privada com són Santa Pau des de l'Ajuntament i el Patronat, i també Mieres, des del seu alcalde, des del seu Ajuntament i també des del seu Patronat i promoció turística, perquè també dintre les reunions va sorgir la idea de Vies Verdes, vam estar parlant, i de Pirinexus. Pirinexus és una nova iniciativa que està tirant Vies Verdes, que és un projecte interfronterer a Catalunya i allargar la xarxa de cicloturisme a França, i ostres, jo vaig veure que era una oportunitat única, històrica, per estar una mica dintre, no? I vam fer una trobada al Patronat de Turisme de Santa Pau amb els membres del Patronat, i jo crec que va ser molt i molt positiva. Estic molt content de la iniciativa i de la predisposició de tots per treballar en aquest aspecte, perquè vam dir a veure què necessitem o què podem fer a Santa Pau i Mieres per formar part d'aquesta xarxa, no? Que englobi fins a Olot i passi fins per dintre, fins a Banyoles. Llavors els tècnics de l'Ajuntament de Santa Pau i de Mieres, conjuntament amb els tècnics de Vies Verdes i Pirinexus, es posaran a treballar per tal de mirar les mancances i què necessitem per fer aquesta ruta, no? El senderisme i cicloturisme ens permetran desestacionalitzar-nos. Accions com la de l'Hotel Cal Sastre són les que garanteixen el turisme de qualitat a la Garrotxa.